I, tanmateix, jo podria escriure tots els meus articles en la llengua de Josep Pla. Però, por lo tanto, no me da la gana. Hola, Charlie. Si yo quisiera, podría ganar el Premio Nadal y la Cruz de Sant Jordi Cruyff. Pero no quiero más insignios. Punto final. Buenas. ¡Ah! Pero, Charlie, desde que te has hecho amigo de Sandro, se te ha puesto la cara de Núñez. No, no, perdone, señorita, ¿eh? Pero yo no soy Charlie, ¿eh? Yo soy Josep Lluís. ¿Pero qué me dices? ¿Y dónde está Charlie? Conteste primero la última pregunta. És que tenia un sopar amb el Sandro, eh? Jo també hi havia d'anar. Però el cobert valia 50 euros, eh? 50 euros per una forquilla! No, és gravíssim! Però vamos a ver, Núñez, ¿qué haces tú aquí si tú y yo no nos tragamos? Bueno, he vingut a jugar al golf, eh? I també a comptar les hectàrees que té el camp! 5.000 hectàrees! Això són molts pisos, eh? I cases apedreades! Josep Lluís, tu, jugando golf? Bueno, sí, però ja et dic que aquest camp està fatal, eh? Està ple de forats. Jo crec que n'hi ha topos, eh? Però què dices? Los bujeros son para meter el pelotito, es parte del juego! Bueno, és que és molt difícil, eh? I a més a mi m'han dit que no tinc un bon foxtrot. Foxtrot? Swing! És swing! Escolta, foxtrot, swing, els dos són balls, no? La-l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 a. I a més em seguia un senyor indeseable que m'ha dit que era de Cádiz. Va! No digues tonteries, Núñez. Era tu cadi, el senyor que lleva los palos. Bueno, és que saps el que passa? Que jo, per endur-se els pals, ja tinc el Gaspar, eh? Núñez, ay, qué bien me lo paso contigo, Josep Lluís. No sé por qué estamos tan enfadados. Gracias. Uy, es molt tard, eh? Va! Si esta es la táctica que hago yo para que pague Charlie la cuenta. Va! Creo que empiezo a recordar por qué me cae mal.